Cabe tu nombre en mi barca. Me hice por ti marinero para surcar los mares, surcando los deseos. 5 minuts que passen 2:15, seguim en el nostre programa d'avui. Ja veieu que em diu moltes coses després del debat. Hem seguit amb una entrevista al Jorge Gea, que demà inaugura una exposició d'escultura molt xula. També hem parlat amb la Cristina Pipó de tele i de bajanades, perquè sabeu que quan ve ella parlem de bajanades. Hem seguit amb les bajanades parlant amb la Núria Mallent de gelats i de nutrició. La setmana que ve ens portarà un gelat de verdures, a veure si la convenço perquè el faci. I acabem el dimarts, d'aquí fins a les 11, parlant amb en Miquel Muñoz. Bon dia, Miquel, com estàs? Hola, molt bon dia. Que sempre ens portes temes d'emprenedoria, temes de gent que fa coses. Correcte. No? Avui porto emprenedoria, formació, talent i cultura. Tot en un? Sí, tot en un. Molt bé, m'agraden els còctels. I el tot en un és Daniel Anglès? Sí o no? Bon dia. Com estàs? Bé, molt bé. Benvingut al Matí de la República. Gràcies. Per parlar, primer de tot, d'això que sona, perquè pensa, dic, pues és Rocío Jurado. A veure, en Pau descansi, però ets tu. Sí, és una cançó que ella va fer popular, però la versió que sentíem ara era meva, sí. I per què? Doncs mira, perquè jo tenia en el seu moment moltes ganes d'enregistrar un disc i del molt material que hi havia, que m'agradava i amb el que em sentia connectat, les cançons de Rocío Jurado em semblava que era un material que estaven allà ara mateix molt poc utilitzat i que es podien explicar d'una altra manera i que les lletres i les històries que explicaven eren molt potents, no? Que tenien moltes emocions al darrere i que era un bon material per redescobrir. Molt xulo. Qui és Dani Anglès? Doncs en Miquel ens ho explicarà una mica. Presenta'ns-el. Bueno, ell el podeu conèixer perquè possiblement heu vist algunes obres de teatre, de musicals on ell ha estat com a director, moltes vegades resident, no? Com a part de l'obra en temes com Els Miserables, La Bella i la Bèstia, Mamma Mia, no? Que ara estava a Madrid, crec que estava fa molt poc. A mi el Rei León no m'agrada, però aquesta, Els Miserables, sí. Va estar molt bé, va estar al Liceu també. I tant, sí. L'any passat. Fa 2 anys ja. Fa 2 anys ja. Però a part de tot això, també té una empresa que és una escola de referència de teatre musical a Barcelona, que és Aules. I una persona que està al teatre professional, en quin moment pensa en crear una escola i per què? Perquè possiblement hi havia altres escoles, però vas veure que no hi havia alguna cosa al mercat que faltava. Sí, va ser la sensació de que hi havia una mancança, de que hi havia com un buit d'una cosa que jo havia necessitat quan tenia 18 anys i no havia trobat com a estudiant. I aleshores jo en aquella època ja portava molt de temps donant moltes classes particulars i jo notava que hi havia una bossa d'estudiants molt gran que no tenia escola i a mi la gent em preguntava però on puc anar a estudiar per... I la veritat és que no sabia ben bé on enviar-los. I aleshores allà és on va sortir la idea de crear una escola i que va ser un acte el fet de crear empresa completament inconscient, És a dir, si hagués sabut aleshores la dimensió que tenia, segurament m'hagués espantat i no ho hagués fet. Ara estic molt content d'haver-ho fet, no? Però jo crec que és una mica com de vegades et diu la gent que té fills, que jo no en tinc, no? Que et diuen, soc molt feliç, no ho canviaria per res del món, però si hagués sabut com afectaria la meva vida, segurament no l'hagués tingut. Doncs una mica aquesta mateixa sensació. Això dels musicals sembla que els últims 10 anys hagi pujat de moda, no? I els actors tinguin aquella... que van a, no sé, l'escola, Institut del Teatre, no tinc la necessitat de... Sí, però també vull fer musicals, vull cantar, però vull dir que hi ha una tradició ja, perquè me'n recordo de l'Àngels Gunyalons, que fa més anys que canta ella, o dels Pirates, no? Que avui dia han fet 25 anys o 30, no sé quants, no? Per tant, no és una cosa nova, això, però ja va haver un boom determinat en un moment concret. Sí, és una cosa que ha estat una mica cíclica, no? Els musicals a casa nostra venen de fa molts anys, de Goll de Gom fa musicals des de finals dels 70, principis dels 80, i és veritat que a mitjans dels 90 hi ha com un creixement molt gran, no? Tota la dècada dels 90, això creix molt, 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 es comença com a popularitzar d'alguna manera i a diversificar. En Mario Gas fa el Sweeney Todd, l'Àngels Gunyons comença a fer tots, i creix molt a Barcelona. I llavors això, de cop, aquí s'atura una mica i on es dispara és a Madrid. I és on es produeix aquest boom del que tu parles fa uns 10 anys, amb l'arribada de les grans produccions internacionals que a Madrid han arrelat molt i en canvi a casa nostra a Barcelona ens costa més que vinguin, que és una llàstima perquè són les que generen més indústria i més empresa, però aquí tenim el talent que després l'exportem a fora. Ja, però no és el mateix, o sí,
Sweeney Todd, que deies, no? D'aquesta, que me'n recordo que vaig veure allà al Paral·lel fa molts anys, que això del Rei León, que s'ha fet una mena de boom, no? amb alguns Disneys, o altres, no? Això de la Mamma Mia, que vull dir, això és un popurri de cançons. No? Bueno, depèn de com tu miris. Hi ha un tipus de música, has posat en mateixa coses molt diferents, perquè Rei León i Mamma Mia no tenen res a veure, no? Rei León és l'adaptació d'una pel·lícula a teatre, i coincideixen amb Mamma Mia en que són franquícia els dos, que vol dir que són espectacles que es fan exactament de la mateixa manera a qualsevol lloc del món, no? Que sigui com sigui la ciutat on tu vagis a veure allò, sempre ho veuràs el mateix. I Mamma Mia és una cosa que es diu jukebox, que és una cosa que va començar a fer-se fa uns 15 anys. Jukebox, com la màquina aquella. Un jukebox, exacte. Un jukebox vol dir que tu agafes cançons que existeixen i a partir d'aquelles cançons crees un musical. No? Això ho has fet tu? Com a creador, vull dir. No. I vols fer-ho? No, jo he fet reviews, jukebox no n'he fet cap. Reviews què són? Review és agafar tot un grup de cançons i crear un espectacle de cançons que no té argument. Coi. I n'hi ha molts, en la història del musical, de Fossi, moltíssims, no? Cada vegada tenen un nexe que és el mateix compositor, o cançons de la mateixa època, o el que l'Àngels Gunyalons feia, molts dels espectacles que feia, que tu deies, Memory, per exemple, allò eren reviews, que eren aquests espectacles que reuneixen un grup de cançons sense crear-li un argument. Doncs els espectacles finalment han d'estar ben fets. O la Núria Feliu a la Cúpula Venus l'any 83. Imagina't allò. Però que l'important és que els espectacles estiguin ben fets, siguin l'estil que siguin, i que trobin el seu públic, i hi ha d'haver musicals per tothom. Sí. No sé si era el que volies preguntar, però jo me'n vaig per los temes. Bueno, al final està tot relacionat, no? Parlem de teatre musical, parlem d'escola, i a part de l'escola com a professió, és a dir, la gent que vol ser professional, què més ofereix? Vull dir, hi ha més... L'escola té com 4 branques diferents. Té una branca que és la que està dedicada als nens, per tant, escola infantil i juvenil per gent que es dediquin o no quan siguin grans a això, utilitzen la formació artística com una manera de desenvolupar-se. Hi ha la part més important, que és la formació de professionals, que és on hi ha el gruix, és una mica el buc insígnia de l'escola, no? El que li dona com el seu segell de qualitat fort, i després hi ha 2 branques per adults més, que és la d'adults no professionals, que qualsevol persona que digui, tinc 30 anys però a mi em ve de gustar aprendre a tocar el piano perquè és la il·lusió de la meva vida, o m'agrada anar a fer dansa perquè em fa sentir bé en comptes d'anar al gimnàs, i després la de reciclatge per professionals, no? És a dir, aquesta professió, com en totes, la formació no s'acaba mai, i en qualsevol moment una persona pot necessitar qualsevol tipus de formació o reciclatge dins del món artístic, doncs allà hi som. I quan parlem d'escola de teatre musical, moltes vegades sembla que només és bona fent música o fent cant, però no és tan bona fent teatre, no? No, clar, la base és que és una escola d'interpretació, és a dir, forma actors. Nosaltres diem aules, escola d'arts escèniques, no? Per treure-li aquesta etiqueta, però primer de tot, un actor de teatre musical és un actor. Té la mateixa formació que un actor, i canta i balla, és a dir, que el que fas és sumar disciplines sense treure-li profunditat a la primera d'elles, que és una formació com a actor. Vull dir que algú es formi per fer teatre musical no vol dir que no pugui fer teatre en el que no hagi de cantar. Cantar és una a més. Però en aquest cas molta gent té aquest prejudici, no? Imagino a l'hora d'entrar a una escola, no? Perquè sembla que si fas teatre només, si fas cant, només fas cant, no? I si és ballarí, només balles. Sí, és un problema amb el que lluitem molt, treure-li com aquesta mena d'estigma que a fora no hi és. A fora està clar que els actors americans i britànics els has vist fer pel·lis durant tota la vida i de cop en fan una on canten, i dius, aquest també cantava, però és que forma part de les eines d'un actor. Mira, Angela Lansbury, 90 anys o no sé quants té, i ha fet de tot aquesta dona. I tant. Però avui en dia sembla que sí que sigui una exigència, no? Que un actor hagi de saber de fer de tot. Jo crec que és imprescindible, no? Que un actor ha d'agafar el seu cos i portar-lo al màxim de les seves possibilitats en qualsevol cosa, i la veu és una d'elles, i el cantant és l'atleta de la veu. I la vieja guàrdia, què us diu d'això? Qui és la vieja guàrdia? Els actors de tota la vida catalans, que porten 40 anys en escena, allò... Mira, depèn de qui ets. El Josep Maria Pou, per exemple, que entenc que pel que dius seria un d'aquests, segons la teva categorització d'actors del nostre país. Molt així, pel broc gros, El Josep Maria Pou és un gran amant del teatre musical i de fet és un dels estudiosos més importants del gènere que hi ha al país, tot i que ell s'ha especialitzat treballant com a actor i director en teatre de text, però és un gran coneixedor del gènere. Per tant, jo crec que els que són bons de veritat li reconeixen, evidentment, la dificultat i la complexitat. Hi ha també molt en el sector, una escola, no? Aquella mare que et porta, és que el meu fill vull que sigui, no? Que faci això, i el nen ja té actitud, i té gana. Això és molt menys habitual que el cas contrari, que és el nen que vol fer-ho i la mare que fa, jo és que pateixo, és que no ho veig clar. O sigui, l'habitual és això. La mare que empenya el nen que no vol és molt poc habitual, normalment és el nen. Això passava a vegades quan portaven classes de piano, no? És que el nen ha d'estudiar piano, Bueno, això ho entenc, perquè hi ha molta gent que
saben per què ho han viscut en ells mateixos o perquè ho creuen així que la música, i és cert, estimula una part del cervell que només la música estimula, i és evident que els països en els quals l'educació musical està inclosa dins de la formació tenen un nivell cultural molt més alt que el nostre. Són molts els pares que prenen una decisió, jo crec que bona, igual que agafar el nen i acostumar-lo a fer esport des de petit, decideixen que volen que el nen aprengui música, i això de vegades passa per un moment complicat en el que el nen decideix que allò no li agrada fer-ho i allò aleshores doncs acaba morint, perquè un dia determinat, si el nen no en té ganes, si el nen no s'ha apassionat per la cosa, evidentment la deixarà, no? Ja. També es diu que aquí a casa nostra tot el tema musical, artístic, aquí som l'últim del món. Vull dir que no a nivell de professional, sinó a nivell educatiu, a nivell de que les coses siguin reglades, no? És a dir, que dins de l'educació dels nens, etc., doncs tinc un pes important la música, la dansa, les arts, etc., no? Que estem molt enredarits respecte a altres països on tenen molta més importància i on aquesta educació està més reglada, és a dir, en treus un títol final, no?, d'això. Jo crec que l'important no és la titulació o no, perquè aquesta és una professió en la que mai ningú et demanarà un carnet per exercir, no? A tu et demanaran constantment que audicionis i que demostris quin és el teu nivell. Per tant, no crec que la titulació final... Tu sí que vales, clar, que et diguin això. És evident, i tu i al revés pots tenir el títol i això no et garanteix res. No, és una feina que és completament subjectiva. Igual que hi ha cert tipus de feines que tu les pots fer per posicions i per punts, i és una cosa que és justa o no justa posant la gent al costat de l'altra. L'artística és subjectiva. Una persona agrada més que una altra, o té més èxit que una altra, o connecta més al públic i no ho pots puntuar de cap manera, simplement passa, no? Crec que l'important no és, per tant, que estigui reglat, sinó que estigui inclòs en els estudis genèrics, que penso que és diferent, no? Que els nens, en la primària, en la secundària, que l'aproximació a aquest univers, que a més avui en dia, en què el pensament disruptiu, la intel·ligència emocional, la creativitat, les idees tenen molt més valor que la informació. La informació, avui en dia, saps on localitzar-la. És molt més important la capacitat creativa que tens. Tot això ho desenvolupen els ensenyaments artístics. I la vostra escola, de moment, ofereix algun títol concret o... Ofereix un títol que és propi i no reglat com la majoria d'escoles. Però tu ets famós i la gent et reconeix la feina i el que fas. No, que famós és una altra cosa, però... Sí, home, sí, perquè ell em va dir, vindrà el Daniel Anglès, dic, ja sé qui és aquest. Tu ets periodista i per tant coneixes a molta gent que no és famosa. No, la gent ve perquè penso que són els anys, no?, que li donen prestigi a la feina que es fa des de l'escola, que no és una feina només meva, que és una feina d'un equip molt gran de gent, no? Jo soc molt jove, gràcies, no ho soc tant, en tinc 41, es porten amb molta il·lusió, sí, home, sí, i tant, però n'hi ha de més joves, La televisió ha fet bé en aquest sector, perquè en els últims anys, parlaves precisament dels últims 10 anys, no?, que si tu s'hi vales, la cara més suent, tot això de la música, l'espectacle, gent que era anònima i que no sabia, o gent que fa altres facetes i després la veus fent aquestes bogeries. Tens amics que hi treballen en aquests programes. Sí, i tant. I jo he treballat en programes d'aquests, he estat jurat de l'O Happy Day 2 temporades, vaig estar a l'Acadèmia d'Operació Triunfo. O Happy Day, que era aquest de les corals, que és una cosa més nostrada. Sí, bueno, i les coses de claver i tot allò, no? Una mica més així. No, ens allunyàvem molt d'això, precisament anava molt cap a una altra banda. Sí, però bueno, la base, Jo no sé si la tele fa mal o no fa mal aquestes coses, o si la tele és un reflex de certes coses que passen, no? Hospital Central, Urgències, fa bé o fa mal a la medicina? Però no ho sé, ensenya una ficció sobre allò, i periodistes, us fa bé o us fa mal a vosaltres? No ho veia jo, és que no soc de sèries. Que no ho sé, vull dir que són coses que simplement ensenyen des d'un punt de vista allò. Jo crec que en el cas de la música, jo crec que la presència de la música a televisió és molt important, i en el cas d'Operació Triunfo en el seu moment, per exemple, quan va aparèixer el format la primera vegada, a Televisió Espanyola no hi havia ni un sol programa on es pogués anar a actuar en directe. No existia, i només es feien playbacks als programes de televisió, i de cop és un programa que torna a posar gent a cantar en directe al prime time, que això és una cosa que costa molt de trobar. Per tant, hi ha una part que segur que és bona. Segur que és directe, allò que posa en directe. Sí, i tant. Tu ho saps, sí? Home, sí, i hi ha galls que ho demostren. Clar. No, és evident que quan posa que és en directe és que és en directe. I penso que la presència de la música, qualsevol cosa que faci que un nen des de casa digui cantar és una
una opció, a mi em sembla que fa al final bé. és un treball, és una eina de Evidentment. mostrar que això també la gent pot viure d'això, no? Perquè un actor no pot viure de ser actor o un cantant no pot ser cantant, no? Evidentment, I clar es que veu que sí, es pot. Però al final l'escola també et serveix a tu com a professional com una eina per trobar nous talents o això ho deixes una mica de banda? No, sens dubte és un lloc on descobreixes un munt de gent i després una cosa que a mi m'obsessiona molt, que és estar en contacte amb les noves generacions. Jo recordo quan vaig començar a treballar en això, que era aleshores sí molt jove, amb 18 anys, i a mi em donava la sensació que una persona de 40 ja era com, bueno, que La vieja gloria. que se aparte que llegamos los jóvenes, no? Aleshores, jo tinc pànic de que a mi em passi això, no? De perdre el contacte i de no veure les coses com les està veient gent que té 20 anys menys. Llavors, a mi una de les coses que m'agrada molt de l'escola és estar constantment en contacte amb gent que descobreixen coses, que et venen a parlar d'un autor que han conegut abans de que el coneguis tu de tal i cosa. A mi això m'alimenta moltíssim i em dona molta tranquil·litat i molta pau, el fet de saber què passa en aquestes altres generacions. Jo crec que jo aprenc tant d'ells com ells puguin aprendre de nosaltres. Al final és un canvi, no? Un intercanvi Un intercanvi, evidentment, i descobreixes molt talent. Jo treballo amb molta gent en produccions després, jo i molta altra gent que surten de l'escola o que han passat per l'escola i això és una de les coses que l'avala i que li dona credibilitat també, no? Que al final tu l'has vist en molts processos i saps moltes maneres de treballar amb aquesta persona, no? Al final és una facilitat. I també a les escoles o a les universitats normalment hi ha com Erasmus o internacionalització o intercanvis. Tu creus que és necessari això també en una escola de teatre musical? O sigui, mira, per començar que una persona viatgi i surti del lloc on ha nascut i això sempre és bo, sempre. El que sí que és cert és que en el nostre camp, en el del teatre especialment, la itinerància laboral és molt complexa, perquè l'idioma és molt determinant i evidentment tu pots aprendre francès, anglès, alemany, però coses que tu l'aprenguis, l'entenguis, que el pares, i altres coses que no tinguis accent i que per tant et puguis integrar en el mercat laboral d'un altre lloc, que és molt difícil si no és fent papers específics. Mira el que els hi passa al Bardem o a la Penélope Cruz dels Estats Units, no? És a dir, sempre acaben a parar fent el paper de l'hispano, del sud-americà... El mateix perfil sempre. Clar, sempre. Aleshores, és un tipus de professió que et porta molt a treballar en el lloc en el que tu domines l'idioma, no? Per entendre'ns, però crec que a nivell de bagatge és importantíssim. Nosaltres des de l'escola ho potenciem molt i jo intento viatjar fora constantment, Parlant d'idiomes, a mi m'agrada veure els musicals en l'idioma original. Papam. Doncs, què passa amb això? No passa res, perquè ara és meravellós, perquè ara els bitllets d'avió són baratíssims. Sí que m'estàs enviant. I per tant, anar a Londres, que quan jo tenia 16 anys i m'agradaven, jo recordo que un bitllet d'avió al 92 per anar a Londres costava 80.000 pessetes. No me'n recordo jo. Sí, jo sí, perquè és el primer que vaig comprar, 80.000 pessetes al 92. O sigui, imagina't avui quant diner seria. I ara avui tu pots anar i tornar de Londres serien per 100 euros. Imagina't, al 92. 400 i pico gairebé. Clar, és molts diners. Per tant, ara és molt fàcil d'anar i de tenir aquesta opció. Ja ho pagues amb l'entrada, perquè jo vaig anar a veure el Fantasma de l'Òpera i ho vas pagar, que és allò que cau aquella làmpara, aquell teatre tan xulo, ja vaig pagar l'entrada, vam anar dos, i em va costar com el bitllet. Doncs exactament, és això. Aquí no els podríem fer en anglès, per començar, perquè la gent d'aquí... Perquè la gent d'aquí al Liceu fan l'òpera en l'idioma original. Clar, i fan 3 funcions i s'ha de pagar tot amb diner públic, perquè si no perden tot el diner del món. Cada entrada que tu compres al Liceu hi ha com el doble de preu que està pagat amb diner públic. Perquè si no és insostenible. Jo crec que la gent té dret a veure el teatre en l'idioma en el que l'entén i li arriba. Crec que és unes característiques del gènere que fa que... Sí, però igual que es tradueixen els Shakespeare. Jo pregunto, Jo crec que sí, igual que es tradueixen els Shakespeare i traduïm els Molières i traduïm els Goldonis, i aquí no fem Goldoni en italià i no fem Chekhov en rus, és a dir, els fan els actors d'aquí i per tant els actors s'expressen en el seu idioma i s'adapta i es tradueix, però tu pots veure en l'idioma original sense cap problema, anant tant quan vulguis allà. Si aquí l'haguessin de fer en anglès, jo els voldria que vinguessin els anglesos a fer-lo. Però això sí que això es pot fer 2 dies en un lloc molt gran i tal, però ja no es podria fer aquí. Per tant, ets defensor de les traduccions. En el cas dels musicals 100%, sí, jo crec que sí, sí, sense cap mena de dubte. No ho sé. És difícil traduir, vull dir, per les cadències és molt difícil, tot això. És molt difícil, tan difícil com traduir bé un Shakespeare, no? Perquè hi ha una... De fet, quan un musical o un Shakespeare no tradueixes, adaptes. Traduir literalment, traduiries una cosa que tu la podries llegir però no la podries cantar a sobre de la música, no? Aleshores és una de les feines que s'han de fer, no? D'agafar i fer que encaixi cada paraula, cada síl·laba. Tu has fet això de traduir? Sí, moltes vegades.
m'apassiona, per mi és com fer sudokus, és com una mena de sudoku molt complexa, clar, perquè tens una estructura mètrica, una estructura d'accents, doncs mira la cançó d'Dancing Queen de Mamma Mia, per exemple, però musicals sencers, Fama, el Joseph, el Merrily, Rent és el darrer, que vam guanyar un premi molt xulo per la traducció, precisament, molts. I la gent què diu, al públic? Cada vegada hi ha més públic, més experimentat, perquè de fet cada vegada hi ha més anys que es fan musicals. Jo sempre tinc cada vegada és més crític, o primer anaven una mica a veure l'espectacle i tot els agradava i ara ja van... Hi ha de tot tipus de públics, és a dir, hi ha públic que busca un espectacle amb un nivell intel·lectual complex, sofisticat, amb una partitura musical erudita, i després hi ha gent que busca entreteniment i diversió i ja està, i penso que han de conviure i que tots estan bé, que nosaltres com a professionals els hem de poder fer tots. Jo busco ser feliç a la vida, és l'única cosa que em preocupa, és que penso que si tothom ens preocupéssim d'això el món seria millor. Llavors a mi em fa feliç fer bé la meva feina, a mi em fa feliç cuidar la gent que m'envolta i que la gent que m'envolta em cuidi, em fa feliç treballar en equip, em fa feliç aprendre moltíssim. I quins projectes tens? Doncs per seguir sent feliç, seguir fent coses que m'agraden, que precisament el tenir escola és una de les coses que m'ha donat, no? El tenir una empresa pròpia m'ha donat el fet de poder fer només les coses que tinc ganes de fer i no haver de treballar mai en una cosa que no tinc ganes de fer. Ets empresari autònom, això és complicat o què? Bueno, sí, és complicat ser empresari i autònom, per tant, és complicat. Sí, ho soc per accident i per necessitat, però finalment ha estat la carta de llibertat. Ara estic dirigint la nit de musicals, que és un acte molt important que es fa dins del Festival Grec de Barcelona, que estarem el 27 i 28 de juliol a l'Amfiteatre. I anirem, Miquel, apunta-t'ho això i després recorda-m'ho. Clar, llavors el dia següent pots rajar aquí de tot el que hagis vist, el que t'ha agradat, el que no... Sempre parlo molt bé de tot. Bueno, si fem el Rei León ja no t'agradarà massa. No, és que a mi jo Disney no m'ha agradat mai, perquè jo no vaig tenir infància, llavors els cuentos... Doncs aquí hi ha una mancança que s'ha de resoldre. La Cristina m'explicava que hi ha gent boja que va al Primark a comprar-se una tasseta una tasseta cavalla. El xip, el fill de la senyora Potts. Veus? Tu saps de què parles. Bueno, és que això és cultura popular universal. Jo soc un amargat, no vaig tenir infància. Doncs això, i després estic fent concerts. La setmana que ve, per exemple, estaré el divendres i el diumenge presentant en directe a Barcelona això que escoltàvem, aquestes versions de la Rocío Jurado, que és un disc que es diu Punto de Rocío, i el fem a més en un cicle molt xulo que es diu Terrats en Cultura, que ja fa diversos estius que es fa, i són uns concerts o obres de teatre o fins i tot espectacles de dansa que es fan en diferents terrats de Barcelona. No, de cases particulars. Aleshores, tu compres la teva entrada. Tu compres la teva entrada per internet, et diuen en quin barri serà, però no et donen l'adreça fins a 24 hores abans. Llavors tu saps que... I a quin barri anirem, doncs? A les Corts. Mira, a prop de casa. Divendres i diumenge de la setmana vinent. Per tant, si busqueu coincidències... Diumenge, que divendres no puc. Doncs mira, és una experiència molt bonica. És un espai molt íntim, són uns concerts per 50-60 persones i és espectacular, meravellós. Que guai. Diumenge que ve. M'ho recordaràs, perquè després no me'n recordo. Quan val això? Doncs mira, no ho sé, però poc. Pel que donem, segur que val poc. La cultura sempre és molt assequible. I ara tornant a un punt de l'escola, que fa molt poc heu inaugurat un espai que es diu Espai 104. Sí. Veus el futur d'aules o una part d'aules exhibint teatre? Espero. El 104 no és ben un espai d'exhibició, nosaltres li diem el laboratori de creació, i és com l'espai pont entre l'escola i el món professional, no? Seria com l'I+D d'aules, el lloc en el que investigar, i allà es fusionen des de companyies que no tenen res a veure amb nosaltres, que busquen un espai a Barcelona on desenvolupar, on crear un programa. Per tant, és un espai per fer workshops, per fer presentacions a productors, per investigar material, per fer cursos de reciclatge, i estem molt contents. És una petita nau al Poble Nou, al costat de Barràs, al costat de la Presó de Dones, i ens està donant una vida molt xula i és un complement molt bo per l'escola, del que estem molt contents, que aquest estiu farà un any que vam obrir. Que bé. Bueno, per acabar, on et poden trobar? Perquè són gairebé les 11. A casa meva, però no els donaré la meva adreça. No, a la gent que es vulgui apuntar, com jo, que no vaig tenir infància i vull fer un cursillo acelerado per fer el Rei León, on he d'anar? Has d'anar... Bueno, ara per fer el Rei León no sé si ens en sortirem, però per tota la resta... Ara perquè estic afònic, perquè tinc una veu molt vaca. Bueno, amb aquesta veu d'Scar també quedaries molt bé, no? Qui és de què? L'Scar, que és el dolent del Rei León, que fa... És que estic afònic des de fa 2 dies. Oi que sí que tinc una veu molt maca? Sí, molt bonic, i tant. Doncs aules, si ens busqueu per internet, aules.net, i si no a qualsevol xarxa social ens trobareu. Aules, en català, aules.net. Aules en català, exacte, aules.net. I tenim una adreça. Tenim una adreça, som a la Vila Olímpica, just davant de la Torre Mafre.
Molt bé, amb bon aire. Molt bon aire, amb el mar allà al davant per sortir a passejar quan necessitem esvergir-nos. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per convidar-me. Aquesta esbojarrada entrevista, però bueno, he passat completament de les teves preguntes, Miquel. Tranquil. Bueno, Guarda-te-les que d'aquí un any torno i a veure si en repesquem no, és que alguna. jo tenia molta necessitat d'expressar les meves inquietuds respecte a aquest sector que no domino. És aquesta frustració de la infància, això. Sí, Et regalarem un No, pack estic frustrat, jo no estic frustrat. Et regalarem un pack de pel·lícules Disney. Però quan em diuen, ai, la sirenita, què és esto, no? Però bueno, hi ha altres coses que m'agraden molt. Els Miserables. Molt bé. És una cosa dramàtica aquí. Meravellós. Gràcies a l'anglès, un famós que ens ha vingut a veure aquesta setmana, estem molt contents i molta sort en els projectes, sobretot. Moltes gràcies. Parlant seriosament, nosaltres ens trobem d'aquí uns dies, Miquel. Sí. I al Matí de la República torna demà a partir de les 9, com sempre amb el debat i més coses. Que passeu molt bona jornada. Fins llavors, bon dia. Se nos rompió el amor de tan grandioso, jamás pudo existir tanta belleza. Las cosas tan hermosas duran poco, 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 duran poco.